2008, amb l'obra A Barcelona fan ballades. En continuació, el Col·legi Cingle Roig de Vilaplana representarà l'obra de Sentida, última entrega. Penseu que tant els d'una escola com els d'un altre han estat bastant temps preparant-ho i tots intentaran fer-ho el millor possible. Per això demanem que feu el favor d'estar en silenci i de mostrar una mica de respecte pels vostres companys. Bé, ara us deixem amb l'Escola Joan de Bull i la seva obra A Barcelona fan ballades. Sí, noi, tens raó. Apa, tothom a la feina. Habitants de l'estrada, de cel·lulars, menjadors, treballar petits, pocs abans que res, tothom ha tapat els troncs per aixecar les parets. Estan molt benvinguts aquests barcelonencs. Hauré de fer que es faran, serà molt divertit. A veure, qui farà la casa més bonica, més forta i més alta? Qui és aquesta? Ai, que és lletja, gairebé fa por. Sembla d'aquells pollets dolents a les muntanyes. Que xusto, no devien dir mai. Soc estrangera. He vingut a fer per la cama de la vostra Barcelona i me l'he trobat cremant. Però veig que els barcelonencs no que compartiu sou valents, decidits i actius. I m'agrada veure qui la farà millor de totes. Estem totes entre tots, però és millor que cada família es faci la seva. Així de vindrà el segon. Trobo que té raó, cadascú se la faci el seu. Sempre hem anat units perquè ara ens haurà de separar. Calleu, i tothom a treballar. És el governador que és? Sí, a treballar, capità Manel, però jo per la casa abans que tot. Ja hem picat. Aquest és jo l'he d'agafar molt bé. Apa, no us baralleu. Aquí en teniu un d'igual. Apa, un cada un. igualment. No és veritat, la meva, per exemple, és la millor de totes. Fugiu, tot un plat més ben fet, fins a fums. Com és el que et surt del cap? Com ho podeu fer? Per favor, voleu fer favor tots els de deixar de córrer? Tothom té casa, l'ha fet el seu vulgar. Si algú creu que la seva és millor, aprofiti i tinguem la festa en pau. Ja s'ha acabat la festa, ens celebrarà bé la reconstrucció de Barcelona. Ara que vos comencen les ocupacions. Vinga, estampeu.
Ja m'agradaria saber si hi ha cap culpable. Qui podria tenir interès en cremar el poble sencer? Ell també ho perdria tot. Potser per deixadesa. Algú devia deixar-se francès i no es va preocupar si tenia alguna cosa infamada, com roba, platers, i va sortir i no es va preocupar si podia saltar algunes curses. Sí, s'hauria d'esbrinar. El culpable mereix un escarment. La deixadesa és una falta molt greu. Oi que sí? Deve ser alguna dona. Aquestes distraccions són pròpies d'ella. Potser fou l'ésser, que sempre d'aquí cap allà, xerrant amb una i una altra. És cert, i ens diuen que tot és la culpa de l'incendi, que com te'n vas així d'allà, que sempre fas així, no és que t'has deixat el francès. Quina barra! Això diuen! Me les pagarem! Escolta, ja t'he escoltat prou, dimoniet. Dimoniet? Sempre m'anomenen així. Ja sé que no els agrado, però seguiran barallant-se i jo em divertiré. Ara es veu ningú, ara la faré. No és gaire empitjor de quan t'estic parlant. Deixa'm tranquil, ara em diràs maleducat. Mira, jo sé tot el que has dit de mi davant l'altra gent. M'ha afectat, deixa partera, deixada. Xafartera, xerraire, i a damunt d'incendiària. I tu has dit? Contesta'm. No val. Ja ho sé. És dir, quan has estat ell qui t'ha posat a tu. Ja veuràs si te'n vol. També li, com hauria pensat ell que no patir mai sí sense mi? Us en penedireu tots dos. Ai, quina boca em fas. Per què et fa por, l'ésser? A tu et volia, tu que has posat d'embolir. Ara veureu que sí me les pagareu. Trenta baralles. Ja posa un bolic. Tirem punt pel cap. No, calmeu-vos. Deixeu-la dir l'esta. No veieu que ara diu una cosa, ara en diu una altra, ara va cap aquí, ara va cap allà. Em preocupen tantes discussions. De què riu aquest? Em fa mala espina. No fixa que des que eres aquí ja em baralla. És un banyeta. La meva roba! Qui me l'ha embrutada? Tu, veïna! Qui ha embrutat la pintura a la meva roba? No hi és. Que no hi ha ningú per aquí? Mireu la meva roba! L'hauré de tornar a rentar! Mira, han estat els bailets de la Pepa i Guerra. Jo els he vist. Ai, els poca vergonya! Ara li diré a sa mare. Pepa! Pepa! Ai, què passa? Mira què m'han fet els teus fills. Què? M'han embrutat la pintura de roba. Doncs no han estat ells. Em fa passar tot el matí al camp jugant al joc. He estat algú altre, em fa passar. No, els has fet amb les mans escassament. No ho veus? Han estat ells, ho sé segur. És una mentidera. Ara ve el meu marit i ja veuràs, ja. Mira, Eva, aquesta s'ha inventat tots les coses i han embrutat la roba. I en tot el matí no han estat aquí. Pobret! Té l'haig de buscarrons. Això, ella em diu mentidera i ell buscarrons. Valdríeu més que eduquéssiu millor els vostres fills. Tu tens que ensenyar com tu amb el fill. No pots una dona per venir una patacada. I allò, papa patagades, no faré jo. Ai, no et facis mal. Tu no t'hi posis. Això, tu també papa poses contra mi. Tot papa per culpa d'aquesta enredaire. Mira que si jo no fos tan papa pacífica... Sí, ja m'ho sé de memòria. No cal que em diguis que ets allà que comença la paraula pau. Eva, ets una mentidera. No et miraré ni et papa parlaré mai més. I tu, maridet, ja veuràs, ja. Pepa, escolta. Sempre estic sola. És ben trist. Mai no podré ser un d'ells. Ja ho sé, hauria de casar-me com fa tothom. Així seria igual que l'altra gent. Seria una bessoleta. I ja no estaria sola, però... Amb qui em podria casar? Tant se val. El primer noi que sabeu que passi l'emprès. Ara veureu. Aquest és una mica... I no sabré dir marcador. Però és bon noi, una mica sec. Hola, Bebo. Hola, ningú. Et vull fer una proposició, Bebo. Quina és? Et voldries casar amb mi? Què dius ara, Beneita? Tu creus que un xicot tan ben plantat com jo s'ha de casar amb un riquis-miquis com
Com tu estàs una mica sonada. Mentre que me'n vagi, encara no podré jo. Sempre estic sola. Ningú no em voldrà. Sí, noi, podem fer el mantra. Ja és ben passat d'estar hores i hores perquè els nens ens llegeixin. No sé de què es queixa el dimoni, si a l'escola no necessiten gaire de mai perquè és estranger. Tant de bo tinguessin unes males vacances, tant de bo es veiessin tots dintre d'externo. Si jo pogués... I dius tu, boneta, les males vacances? I dius per mi? Perquè a les cometes que les tinguin mal d'estómac que no un mal humor. Has enjurat una vocal. No em dirà que una guitza, quina culpa tinc jo que sigui rodó i rodoli? Les consonants us tenen tirri a les vocals perquè sou més intel·ligents. Això és una ofensa a totes les vocals. Ara ho veuràs! Tranquil, aquesta manera de barallar-se no fa per nosaltres. A veure si trobes alguna consonant intel·ligent. No vingui, us critico. No n'hi ha cap, tots són ases. Alça, quina fama! Correu, consonants, ens tenim cases! Ajudar-nos, Aia! Veniu! Vocals, veniu! Vine aquí, no plou. Tens les meves qualitats, sinó que les perquè és dimoni. Soc vocal, soc consonant. Ni vocal ni consonant. Soc vocal, soc consonant. Ni vocal ni consonant. Soc de tot i contra tots. Ara debes de disparar o de separar. Mateu los vocals. Caldria un metge. I si demanéssim a la doctora? No sé què faig jo que jo demani. Llevanta't un poc. Si voleu dir això? Sí, vés a com a més com passant. Sí, que no, i tingues un companyeré, que tampoc és tard de la baralla. L'hem estat ferit. No parlem de com s'ha fet el mal, però digueu, podríeu curar-lo. Ell té la culpa de tot. Potser això no s'ha ficat l'escarment. Que els mori. Per què m'ha pagat mentre jo dormia? Penseu en les vegades que heu anat jornant l'era. Penseu en totes aquelles síl·labes que no podríeu formar sense ell. Nosaltres, les vocals, som les úniques indispensables. Sí, però ells fan el treball de força. Això és cert, però no n'hi ha cap. Potser a mi em fa pena. La veritat és que jo com a metge tinc el deure d'auxiliar tothom que ho necessiti. Amic o enemic. Us el portem? Porteu-lo. Anem, Elsa, que et curarà. Pots caminar? Ja t'ajudarem. Infermera, porta la formació. No serà res. Ara prens aquí que t'espiri dintre d'una hora i estaràs ferm i en condicions de tornar-te a barallar. No, no baralles. Ara fica els pells d'espai.
perquè les paraules s'havien de fer preguntes. Hi ha exclamacions. Anna! Què diguis? Ja sóc aquí! És una mica cridaner, però quan us canvi a la mare, em podrà dir sentit. Per exemple, si esteu feliços, podeu exclamar, oh! Veieu? Què us en sembla? No creieu que formem la Becerola? Ben mirat, això és cert. Bé, doncs consultem el poble. Què dieu, becerolats? Admeteu de nosaltres amb un bull la seva colla? Sí. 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 Sí, no. Sí. Becerolets, i vosaltres, els nostres hostes, proposo que fem unes grans tallades per celebrar l'acord. Volem un govern que sigui com som els catalans. Els catalans són com Catalunya, collonuts. Y trabajadors de las catalanas, las más modernas. Els catalans som gent d'empenta. Per això Reus va endavant. Per això Catalunya pot anar endavant. Voteu el Partit dels Socialistes de Catalunya. Vota PSC. A decorar tu casa, a decorar tu hogar, Moble Jove te puede ayudar. El ambiente que tú buscas, ese mueble que te va, el estilo que sin duda te seducirá. Si tienes una idea, cuéntala. Moble Jove la convierten en realidad. Somos jóvenes únicos, Moble Jove. Somos jóvenes únicos, Moble Jove. Moble Jove, avinguda President Companys 22. Reus, som joves, som únics, som Moble Jove. A decorar tu casa, a decorar tu hogar, Moble Jove te puede ayudar. El ambiente que tú buscas, ese mueble que te va, el estilo que sin duda te seducirá. Si tienes una idea, cuéntala. Moble Jove la convierten en realidad. Somos jóvenes únicos, Moble Jove. Somos jóvenes únicos, Moble Jove. Moble Jove, avinguda President Companys 22. Reus, som joves, som únics, som Moble Jove. और मैं वहाँ पर एक डॉक्टर हूँ, वहाँ काम करती हूँ, वहाँ पे बच्चों की बीमारियों का इलाज करती हूँ क्योंकि बस daal ñax ma ëpp nangu na ko moo tax daal dama bëgg léegi ngeen dimbali ma ci เกิดที่โพธารามจังหวัดราชบุรีเพียงแต่ขอบอกว่าแต่ก่อนนี้เราไม่มี Yuka Yachajuni, Pujanata, Cantanata. Pujanga Papelota, Col·labora amb Mans Unides trucant al telèfon 93 318 08 87. Amb la teva ajuda podrem fer molt més. Utilitzar alumini Esquivel quan pensi en millorar la seva casa és intel·ligent, perquè l'alumini Esquivel té un preu raonable al seu abast. Però, a més, en ser hermètic, es converteix en un excel·lent aïllant contra el fred, i el resultat és un considerable estalvi d'energia. Vostè paga allò que és just primer i estalvia diners després. Així és alumini Esquivel, per millorar l'aspecte de façanes, escales, finestres, portes, banys i decoració en general. Aluminis Esquivel, carrer Riudoms 38, telèfon a 32 14 90, Reus. A l'Avinguda
Avinguda Catalunya, número 22, Vallhonrat, Tarragona. Tenim la cadira ergonòmica per a la vida de la seva espatlla. Cadires giratòries que segueixen automàticament cada moviment del seu cos, en contacte permanent, proporcionant-li protecció, sense necessitat d'utilitzar complicats mecanismes com palanques, botons o cargols. De qualitat estètica i funcional, s'adapta a qualsevol ambient que tot plegat, amb un ampli ventall d'entavissats de teixits i pell, la fan un vestit a mida. Vetlli per la seva salut. Truqui'ns per telèfon i vindrem volant. Vallhonrat, Tarragona, 22 46 00. Avinguda de Catalunya, 22. El tubo de la cámara de televisión Plumbicón. Una cámara de televisión en color normalmente contiene 3 tubos, cada uno de los cuales es sensible a uno de los colores primarios. La luz penetra en el sistema de lentes y se divide en estos 3 componentes, rojo, verde y azul. Cada color incide dentro de su propio tubo. En algunas cámaras se añade un cuarto tubo que proporciona la señal de luminancia. Las cámaras modernas precisan tubos de dimensiones pequeñas, capaces de dar una gran calidad de imagen, incluso con bajos niveles de iluminación. Todos estos requerimientos los cumple el tubo Plumbicón. En lo que se refiere a su construcción, el Plumbicón es parecido al vidicón. Una ventana de cristal está recubierta por una capa transparente de óxido de estaño, que es un buen conductor eléctrico. Sobre este se deposita una capa sensible a la luz. En el Plumbicón, esta capa consiste en monóxido de plomo, material semiconductor. La capa de óxido de estaño se conecta mediante una resistencia al polo positivo de una batería. El polo negativo se conecta al cátodo. El cátodo, juntamente con algunos electrodos axiales, produce un haz electrónico que es enfocado mediante una bobina que envuelve el tubo. En este reducido circuito, la capa sensible a la luz ofrece una gran resistencia. Un sistema externo de reflexión hace que el electrón se deflecte, de forma que la capa sensible a la luz sea explorada. Esta capa